Moment, la pregunta diu, quan vas tenir la idea, quan vas començar a pensar en aquesta idea de fer la pel·lícula? Doncs, bueno, els nostres tiets cultiven presseguers al Carràs, perquè la nostra mare va néixer allà, i aleshores, quan es va morir el nostre padrí, jo era el moment que estava escrivint Estiu, 1993, i recordo, bueno, pues clar, com un moment de posar en valor pues, tot el que havia fet ell, no? I el seu llegat, el que ens deixava, tal, i com de pensar per primera vegada què passaria si algun dia això desapareix, no? I els nostres tiets encara cultiven, i segurament el nostre cosí, bueno, ja ho veurem, no? Tenim un cosí que potser continua, no? Però sí que és veritat que parlant amb la gent de la zona, no? T'adones que a poc molta gent està plegant, i que aquesta manera de fer agricultura en família, que fins fa res la fruita donava molt i era, no?, sostenible i vivíem bé, doncs cada vegada és menys així, no? Llavors, pues, diguéssim que d'aquí va venir una mica la idea de la història, sí.